next to me. Calm and casually. Rachel. Acaba de finalitzar l'entrenament del Castell de Peñíscola Futbol Sala amb Benicarló, ja ultimant els detalls per a l'important compromís que tenen els peñíscolars i benicarlandos de cara al partit de cap de setmana, que s'enfronten ni més ni menys que al Jumilla, un equip que també està lluitant, igual que ells, per a poder pujar de categoria esta temporada. Nosaltres avui tenim a Aaron, una de les últimes incorporacions del Castell de Peñíscola Futbol Sala Benicarló. Aaron, i que por el poco tiempo que llevas, vemos que te estás acoplando muy bien a este tu nuevo equipo, ¿no? Sí, me encuentro muy bien aquí, muy a gusto. Me han entrado, parece que fuera de casa me se está dando mejor que aquí en casa, pero bueno, mientras el equipo gane, me da igual la desmarcada fuera que dentro. Sí, porque el último partido aquí en casa vimos que te fuiste un poco enfadado, ¿no? Sí, me expulsaron y tampoco me han expulsado mucho en mi carrera. Habrá sido 3 o 4 veces y me fui enfadado porque aquí, ante la afición, me molestó un poco. Bueno, veo que estáis preparando el partido del sábado a tope, ¿no? Este partido, podríamos decir que es el más importante de la temporada, ¿verdad? Sí, yo creo que sí, el más importante, porque los tenemos a 6 puntos, ganándole no es que tengamos el ascenso hecho, pero tendríamos una diferencia en colchón importante. A ver si lo dejamos a 9 y matamos la liga ya, ¿no? Sería lo suyo, con 9 puntitos no estaríamos muy tranquilos. Estás viendo gol en las últimas jornadas, ¿no? Sí, está viendo mucho. ¿Cómo va eso? ¿Cómo lo ves? Tu faceta goleadora. Bueno, la verdad que el otro día en Barcelona me metí golito y no jugué mucho porque estaba de la costilla, pero bien, fuera de casa se me está dando bien marcar. ¿Lo has recuperado ya de la costilla? Bueno, aún tengo todavía un poco de dolores, pero poco a poco. ¿Qué pasó ayer? Que ibais 0-4, os empatan a 4 y un poco más, tenemos un disgusto, ¿no? Sí, al final te parecía que tenemos el partido ya hecho y quedando 7 minutos pues empezaron a marcar y nos asustamos un poco, pero pudimos reaccionar quedando 2 minutos. Bueno, os veo con ganas, ¿no?, para este sábado. Sí, yo tengo ganas, especialmente los conozco a ellos bien porque el año pasado estaban en la liga allí en Sevilla y tengo ganas de jugar mañana. Es un equipo fuerte, aquí nos quedaron muchos problemas, ¿eh? Sí, un equipo que lleva muchos años jugando juntos ya y se conocen bastante bien. Bueno, Aaron, mucha suerte, a ver si nos metes un golito no lo dedicas, ¿eh? Vale, gracias, está hecho. Bé, i ara, després de parlar amb Aaron, estem amb el tècnic, amb Ricardo Íñiguez. En Ricardo, ultimant ja este partit que comentava jo en Aaron, que possiblement siga un dels més importants d'esta temporada, no? Sí, és un partit molt important perquè és un partit contra un rival directe, com és Jumilla, i bueno, confiem en que l'equip faci un bon encontre i puguem sumar els 3 punts. Aquí mos van guanyar, no? Sí, sí, mos van guanyar i ben guanyats, no? Estem un poquet enrabiatats pel partit de casa i aixinem amb moltes ganes per aconseguir 3 punts i per què no aprofitar i intentar remuntar el partit, no? Ara el teniu a 6 punts, una victòria vostra o inclús un empat seria positiu, mantindríeu les diferències i una victòria el deixaríeu a 9 punts, ja pràcticament sentenciaríeu la Lliga, no? Sí, nosaltres sols pensem en 3 punts, no en empat ni m'és igual, o sigui, volem guanyar el partit i això anem a anar, no? Pensem que tenim qualitat i l'equip està treballant bé per guanyar i així anem a guanyar i jo estic convençut que l'equip pot sumar 3 punts. Però teniu els mateixos o s'han reforçat amb esta gent? Bueno, hem perdut a Pichi, s'ha enfrontat en Cristian i més, un prou similar al que vam veure, tenen jugat amb Kiwi i amb Juandi, que són dos jugadors que tenen molt 1 contra 1, que tenen bon dispar i després té el Bollis, que l'estratègia exterior ho fa molt bé i tenen un equip que dur molts anys treballant junts, a pesar que també és un recent ascendit, però les coses estan eixint bé, estan en confiança i guanyaren la setmana passada a València, que ens manté a 6 punts i, com tu has dit antes, si de guanyar amb altres, obríem un espai molt important per estar més tranquils al final de temporada, però no va ser decisiu. Jo penso que el partit va ser un partit més, en realitat és pel partit de casa, però nosaltres encara ens queden 9 partits per disfrutar, per jugar i hi ha que estar tranquils perquè encara queda molt. Ja que sortiu el que vau eixir en Barcelona, a marcar-lo antes possible, ficar diferències pel mig i sobretot no encantar-nos en la segona part, no? Sí, exactament. El Barcelona és l'equip que més gols... Però ja ha perdut partit, encara. I que és l'equip que més gols ha marcat en la temporada i sabíem del seu potencial, no? Nosaltres, obrirem un gol de 4 gols i la veritat que se van dormir en 2-3 minuts. Ells van remuntar, però l'equip se va reposar, va marcar el quint i va aconseguir 3 punts que mos mantenen ahí dalt. Vau donar una mica d'emoció al partit, massa inclús. Pel cor no és xesbo, no? Jo penso que al final les coses queden bé, però aquestes coses n'hi ha que millorar-les, n'hi ha que treballar-les, ho hem vist en vídeo i
esperem que no torni a passar. Veiem que estan tots, però no veiem a Diego. Què li passa? Bueno, tenim el virus. La setmana passada mos passant gust i, bueno, Diego ara està passant mal, ha passat una mala nit, està vomitant i, bueno, està de cagueres també i, bueno, esperem que el puguem recuperar demà, esperem que els metges puguen donar-li el xute perquè pugui jugar. A quina hora jugueu? 4:30. Per tant, que marxeu demà a primera hora? O... No, així ara a les 4:30, fem nit i, ah, no, i ja per bé. Arribar en plenes condicions. Exactament. Doncs res, a veure si us porteu la victòria i sentenciem la Lliga, que és el que toca. Molt bé, perfecte. Gràcies, perdó. Molt bé.